complís ja 21 anys des d'eixa declaració. Això serà per algo. Això serà perquè el seu pes específic li ho ha otorgat any rere any. Ràpidament estem veient ja l'estandard que obri la primera de les confraries d'esta vesprada. En concret és la Germandat del Sant Sopar. El que anem a assistir en esta processó, podem dir-ho, Joan, seria com una relació de capítols de les últimes hores de la Passió de Crist, no? Per dir-ho d'alguna manera, perquè ho entengui el públic. Sí, evidentment podríem dir que és com una pel·lícula, és a dir, en la qual hi ha uns capítols, hi ha unes escenes, seria també, podríem dir, com un TVO, en el qual hi ha unes vinyetes i podem seguir la història de les últimes hores de Jesucrist. Podríem dir les 24 últimes hores de Jesucrist, des de que reunit en els seus amics i apòstols, celebra el sopar jueu, que representa este primer pas que anem a veure, fins que és sepultat en una nit com esta de divendres sant, acompanyat per Maria en la seva soledat i passant per els capítols tan dolorosos com flagel·lació, coronació d'espines, carregament de la creu, etc. Podrem veure poquet a poquet, d'una manera pedagògica, com si fórem uns xiquets, podem veure ixos últims moments, ixes 24 hores últimes de la vida de Jesús. 24 hores en 25 passos processionals. Evidentment. Per això és tan plàstic, perquè són molts moments, són fotogrames, no? Ara que estem en televisió i que estem en un món molt visual, podríem dir que són uns fotogrames que cada un d'ells, carregat de significat i carregat de contingut, mos farà reviure aquestes últimes hores de Jesús. Contemplem sempre l'estandard de la cofradia i les banderes van obrint pas. En este cas són les vestes blaves per a acompanyar al pas del Sant Sopar. Són en total 411 els germans amb què compta esta germandat del Sant Sopar. Es va fundar el 20 de maig de 1966, obtenint l'aprovació dels seus estatuts per part de l'arquebisbat de València el 4 d'octubre. Llisqué al carrer la imatge per primera vegada l'any 68. Primer se fundà la germandat i poquet a poquet, conforme pogueren i conforme anaren arreplegant diners, isqué per primera vegada la imatge al carrer en l'any 68. Porten en el seu bàculo el calze, element important i primordial d'aquest Sant Sopar, és el pa i és el vi. A més, un calze que en València, com veurem després, és molt particular, és el Sant Calze venerat en la Seu. Sant Calze, que segons la tradició, en la copa, la part superior d'este calze que estem ara contemplant, va celebrar Jesucrist el seu últim sopar. I darrere immediatament d'esta creu de la germandat veiem ja el pas de la germandat del Sant Sopar. Ahí estan veient-lo. Representa el moment en el cenàcul on Jesús es va rodejar dels seus 12 apòstols i va representar un poquet el moment en què, segons els evangelis, durant el sopar va exclamar Jesús que un d'ells anava a vendre. Tots van contestar ràpidament: «Soc jo, senyor». Soc jo. Tots teníem por, no?, de que el senyor, no sé, de fallar-li. Esta imatge té la curiositat també de que primer se pensava que, com quasi totes les que hi ha pel carrer,
fora una imatge en el sentit exactament contrari. No fora allargar, sinó que fora més horitzontal. Però degut a l'itinerari de les processons d'Alzira i els carrers d'Alzira, tingueren que fer aquesta imatge un poquet més allargar, més a pepinar. Tots estan, podríem dir, en fila índia. Sant Sopar, obra de l'imaginer Vicent Pallardó La Torre. Feta la imatge o el grup escultòric en el taller de Torrent. Un grup escultòric immens, gran, que té de dimensions 475 centímetres de llarg per 277 d'ample i vora 3 metres d'alt. Pesa 3.280 quilos de pes. Aquesta raó el fa que siga ratllada com molts altres passos així al Alzira sobre rodes. I comença ja a sonar la música processional en este pas, el del Sant Sopar. Que meravella, eh? És el primer pas que obri esta catequesi, perquè en el Sant Sopar és el moment en el qual Jesucrist dona sentit a tot allò que va realitzar després. És a dir, quan diu preneu i mengeu-ne tots, preneu i beveu-ne tots, este és el meu cos, esta és la meua sang, està significant a la humanitat sencera la donació completa de la seva persona. Tota la seva vida, que ha estat al costat de qualsevol persona, de pobres, de necessitats, de xiquets, de dones, de pecadors, arriba al moment culminant, de manera que per a que tot Alzira, per a que tot el món comprenga el significat del que ha fet i tot el que aneu a veure, és un signe d'entrega per amor, i l'entrega que es fa per amor deu ser total. Si no, si ens entreguem a mitges, pues això no és amor. A més, hem d'agrair a aquesta germandat el detall que han tingut del que comentàvem abans de la pluja. No han tapat finalment este pas tan valuós en la ciutat d'Alzira i han decidit perquè lluïsca pels carrers, totalment l'han llevat del plàstic. Moltíssimes gràcies, germandat. Nosaltres i tots els telespectadors de Punt 2, sens dubte, els ho agraïm. Passem al segon pas, en este cas la segona germandat d'esta vesprada, la germandat del Sant Calze, molt relacionada amb l'anterior. Evidentment, si la primera, el protagonisme el té Jesucrist celebrant l'últim sopar, en esta segona germandat el protagonisme el té el Calze. Unim-nos a aquesta tradició tan valenciana i tan nostra de que conservem a la seu metropolitana, a València, al Cap i Casal, ixa copa que, segons una fundada tradició, en ella va celebrar Jesucrist precisament ixe últim sopar en els seus amics. Les vestes blanques i daurades tenen una simbologia molt bonica. És el color de les espigues de blat, de les quals traiem la farina i fem el pa. El signe de la limpiesa, la pulcritud, el signe... Per tant, este calze va acompanyat... Mira que imatge més curiosa en este cas seria el pas, evidentment, com poden ja deduir, del Sant Calze. Avui, moltíssimes gràcies de nou a la Junta de Confraries i Germandats d'Alzira. Un pas preciós, ornamentadíssim, i davant justament més germans que l'acompanyen amb els tambors. En contundència, eh?